estic aquí participant al Forpienc de l'Esplai i amb la relació que tenim amb Sagrada Família i tal, doncs vam fer aquesta convocatòria i ja el mes passat vam venir, perquè bueno, trobo que és important que quan es donen manifestacions d'aquest tipus com la Provida que hi ha, se'ls pugui parar els peus perquè amb tot el tema de l'avortament doncs, està fent un retrocés molt important que no entenc com no està mobilitzant a més penya i que crec que és algo que hauria d'estar tothom al carrer per queixar-se d'això i ja no només les dones, òbviament totes les dones, però també els homes i tothom perquè ja és una cosa estructural i a nivell de gènere és, bueno, és fatal.